Des del mes de desembre, el club bàsquet Olot sènior masculí no sap el que és perdre la territorial a Gironina. L'objectiu dels olotins és assolir l'ascens a tercera catalana i, de moment, la plantilla manté una dinàmica adequada per complir amb la fita. Els taronges han superat a tots els seus rivals d'aquesta fase de la temporada i compta amb 8 victòries en el seu caseller. A l'espera de visitar el Fontcoberta el proper 16 de març, els de David Gené podrien acabar tota la primera volta sense haver perdut cap enfrontament. Dissabte, però, arrenca la segona volta i el bàsquet Olot visita la pista de l'Atlètic Silenc, novè classificat a la categoria. El tècnic Garrotxí alerta sobre la dificultat de vèncer fora de casa. En aquesta categoria tots els partits fora de casa són molt complicats, no hi ha cap desplaçament que sigui fàcil, malgrat que el partit d'anada aquí els van guanyar amb un cert marge, doncs segur que el dissabte serà un partit complicat, i intentar recuperar els jugadors lesionats durant els entrenaments, treballar al màxim i com portem fent tota la temporada, molta defensa i tenir el mínim encert que s'espera d'un equip com el nostre. El partit de la pista de l'Atlètic Silenc es disputarà a les 8 del vespre. A la primera volta, els olotins van vèncer per 89 a 64. Un resultat positiu aproparia els de David Gené a aconseguir la primera posició a final de temporada, l'única que assegura l'ascens directe a tercera catalana.